La Facultat de Belles Arts de la UPV, la Filmoteca i l'Espai Plutón acullen el cicle de cinema Aló, aló, mundo, cinema d'invenció en la generació del 68. El programa, comissariat per Paola Marugán i Marc Martínez, presenta una selecció de treballs de cineastes brasilers i espanyols que, condicionats per la censura, van inventar altres formes de fer cinema, portant la pràctica experimental fins a les seues últimes conseqüències. Cinema underground, independent, militant, clandestí, experimental, amateur, vull dir, una sèrie d'etiquetes que han anat com col·locant per descriure cert tipus de cinema, llavors tot això queda ahí recollit. El cicle proposa revelar les tensions, contagis i conflictes d'una generació d'artistes que va desarticular les formes establides de pensar el llenguatge cinematogràfic tradicional. Hi ha un intent, és algo generacional, i que hi ha un intent de ruptura, de trencar en lo tradicional, en el cinema clàssic i convencional, en buscar altres narratives, buscar altres formes. També a nivell social i polític hi ha una voluntat i un desig de canvi, de transformació. Això no es val, hi ha que canviar-ho, anem a provar, no? I a partir d'ahí surt l'experimentació. El títol del projecte recupera la trucada del director brasiler Lauber Rocha agitant al món, a Amèrica Llatina i a Brasil. O asunto es cinema. El títol del cicle ve d'una, bueno, ve de una proclama de les que feia Lauber Rocha, que era alo alo Brasil, alo alo Amèrica Llatina, alo alo mundo, o asunto es cinema. I el que volia era com donar-li visibilitat a un país i a una part del continent, Latinoamèrica, que en aquells anys era com tercermundista, a nivell d'indústria, a nivell de tot, no? També a nivell de cinema i dintre de lo cultural. Aleshores estava com reclamant una mica d'atenció i també en lluita a l'imperialisme, que diem, econòmic d'Estats Units. A la Facultat de Belles Arts es projecten les pel·lícules de cineastes espanyols com Pere Portabella, Ivan Zulueta, Lluís Rivera o Adolfo Arrieta. Els dies 22 i 29 d'aquest mes d'abril seran les properes projeccions. A l'Espai Plutón es projecta un especial José Antonio Maenza del 23 al 25 d'abril i a la Filmoteca podem veure la programació brasilera fins l'11 de juny.